L'Emilio Lledó diu que la falta de memòria és un crim moral i un crim històric, i crec que en aquest país hem comès aquest problema. Per què? Perquè jo també crec que som el que hem estat. No podem fer res més que ser el que hem estat. Dediquem aquesta temporada a la memòria.